què tal, com aneu? Com ho porteu, això d'estar tancadets dintre casa? Doncs, per això mateix, avui m'agradaria explicar-vos un conte. Un conte molt especial. Un conte perquè siguem conscients de la sort que tenim tots plegats. La sort de tenir que, per exemple, quan tenim ganes de llegir un conte, podem anar a una biblioteca i agafar un conte i llegir-lo. O, si tenim sort, anar a comprar-lo en una llibreria, perquè no tothom ho pot fer, això. Per exemple, m'agradaria presentar-vos avui aquest senyor. És un senyor que estima molt i molt els llibres. És un senyor que viu a Colòmbia i es diu Lluís. En Lluís estima molt els llibres. De fet, cada dia se'n llegia un del llibre. Bé, se'n llegeix un del llibre. I quan l'ha llegit, el guarda en una estanteria de casa seva. Però clar, té un petit problema. Quan porta molts dies llegint llibres, els té tots guardats a les estanteries. I a casa seva ja quasi no hi queben. La Diana, la seva dona, un dia li va dir: escolta'm, Lluís, haurem de fer alguna cosa, perquè si no haurem de menjar llibres amb patates al final de tants llibres que tenim aquí a casa. Hem de pensar en fer alguna cosa amb aquests llibres. I el Lluís va pensar: què em puc fer amb aquests llibres? Em puc fer una cabanya per jugar? No, perquè es farien malbé. Em puc fer... Clar, ja ho sé. Lo important dels llibres i dels contes és que donguin voltes, que viatgin, que la gent se'ls pugui mirar. I si els tinc tancats a dintre casa, ningú se'ls pot mirar. Aleshores, rumiant, va tenir una idea genial. Va pensar: em compraré un parell d'ases. Sí, un parell d'ases. I com que visc enmig de la selva, i allà a la selva els pobles són molt lluny els uns dels altres i són pobles molt i molt petits, i en allà no hi arriben els llibres amb prou feines, amb els meus 2 ases aniré d'un costat cap a l'altre, repartint llibres i repartint contes. I això és el que va fer amb la seva dona. Varen agafar un parell de caixes, les varen pintar ben boniques i varen posar unes lletres que posava Biblio Burro. El Biblio Burro. Mentrestant, en Lluís va anar a comprar un parell d'ases. A un li va dir Alfa i a l'altre Beto. I amb l'Alfa i amb Beto, en Lluís va començar a passejar-se per tota la selva per anar de poble en poble per repartir contes a tothom qui en volia. Caminava cada diumenge amb els seus 2 burros entremig de la selva. Camina que caminaràs, mentrestant, evidentment, ell aprofità per llegir llibres, que és el que més li agradava del món, però amb aquella calor que fa allà a la selva, a vegades havien d'aturar-se a veure una miqueta en un rierol petit. Però un dia, en Beto es va quedar aturat i va dir que no volia seguir, que estava cansat de caminar anant d'un costat a l'altre. Aleshores en Lluís li va dir: escolta'm, hauríem de seguir, perquè hi ha molts nens i nenes que tenen moltes ganes de llegir contes, i si ens quedem aquí aturats, no els podran llegir. Aleshores en Beto va pensar: és veritat, en Lluís té raó, i va seguir el seu camí. Camina que caminaràs, però s'ha de vigilar, perquè la selva és un lloc que és molt perillós. Un dia, en Lluís, a mig del camí, li va sortir un bandoler, que li va dir: dona'm tots els diners. Però en Lluís li va dir: evidentment, jo no en tinc de diners. Això sí, tinc llibres. Mira, crec que aquest t'agradarà molt. És un llibre que parla d'aventures. Te'l quedes. I la setmana que ve, quan torni a passar per aquí, espero que te l'hagis llegit. I me'l tornes, i jo te'n donaré un altre. I el pobre bandoler es va quedar allà amb la pistola en una mà i amb un llibre a l'altra. I en Lluís va seguir caminant el seu camí cap al petit poble on anava aquell diumenge. Ja de lluny el veia. I els nens del poble, quan veien arribar en Lluís, es posaven molt i molt contents, perquè, a més de repartir contes i llibres, en Lluís, abans
sempre els hi explicava una història. Aquest dia portava una sorpresa. Els hi va donar a cada un una careta de porquet, perquè els hi va explicar un conte. Suposo que ja sabeu quin és. El conte dels 3 porquets. El llop, bufant, va fer malbé totes les cases excepte una, la de maons. Bueno, que us he d'explicar, aquest ja el coneixeu. Han acabat el conte, tots els nens i nenes deixaven el conte que havien agafat la setmana passada i en tornaven a agafar un altre. I ben contents se n'anaven cap a casa seva, ja amb moltes ganes de llegir els seus contes. I en Lluís tornava amb la seva dona, la Diana, cap a casa seva en el camí de tornada. I quan es feia de nit, en Lluís s'estirava una altra vegada al costat de la seva dona que dormia i començava a llegir un nou llibre, Sota la llum de les estrelles. Aquelles estrelles que també veien com a tots els pobles de la selva de Colòmbia, a moltes casetes hi ha una espelma encesa perquè segur que hi ha molts nens que estan llegint el conte que els hi ha repartit el biblioburro. Espero que us hagi agradat. Fins una altra!